podcast de la Neural. Jo sóc la Laura Andrés, psicòloga del centre, i avui estic amb el Carles Alastuey, portaveu de l'associació de SAS, després del suïcidi. Ok, Benvingut, sí. Carles. Moltes gràcies. El capítol d'avui, la idea és donar a conèixer la vostra associació, la feina que feu, on arribeu i com l'objectiu i la missió de l'associació, no? El nom és com molt clar, després del suïcidi. Com neix aquesta associació? Doncs mira, després del suïcidi, Associació de Supervivents neix de la pròpia experiència d'una pèrdua a la nostra família. Ara ja fa més de 10 anys que el meu nebot es va suïcidar i arran d'aquesta experiència personal i vital doncs vam veure primer que el tema del suïcidi era totalment desconegut. En la família hi ha psicòlegs, hi ha psicopedagogs i no en sabíem res. I un cop vam fer tot el trànsit d'aquest dol tan complex, diguem-ne, que suposa la pèrdua d'una persona tan jove com ell, doncs vam veure molt clar que s'havia de fer alguna cosa i que la nostra experiència volíem que servís perquè altres persones que es trobaven en aquella situació o es trobessin en aquella situació en el futur poguessin tenir algun lloc on ser acollides, on trobar una persona que les escoltés i que les acompanyés almenys durant una part d'aquest camí tan dificultós. Aquest és com el fet, no?, que impulsa l'associació, però tantes altres persones han perdut algú d'aquesta manera i no han muntat una associació d'aquestes dimensions, no? En quin moment decidiu muntar-ho així? Doncs mira, jo crec que ho vam veure molt aviat, que no volíem que la condició d'en Miquel fos que era un suïcida, no? Que quedés adjectivat, diguem-ne, per aquesta condició, no? I li vam veure de seguida com la necessitat de fer alguna cosa i molt, molt aviat vam començar a considerar algun escenari associatiu. Tot i que no havíem pensat en una cosa específicament de suïcidi, sinó una cosa per joves, etc. no? Però finalment, diguem-ne, després de fer un treball terapèutic i un acompanyament per part meva també del meu germà i de la Cecília, de la seva mare, vam contactar amb la doctora Carmen Tejedor, que era la responsable del servei de psiquiatria a l'Hospital de Sant Pau de Barcelona, i era molt pionera en el desplegament de projectes de prevenció del suïcidi de caràcter social. I ella estava ja a punt de jubilar-se pràcticament de la seva carrera professional i era molt conscient de l'assignatura pendent de l'entorn de la persona que mor a causa de suïcidi. Tenia molt clar que els familiars quedaven molt desatesos i ella molt aviat ens va convidar, molt especialment al meu germà, al pare del Miquel i a la Cecília, la mare, a que muntéssim una associació. I de fet els primers encontres, les primeres trobades les vam fer al seu despatx, que ens cedia després de l'horari laboral, ens trobàvem allà i ens ajudava una mica com podíem orientar aquest tema, no? No sé, és veritat que a molta gent no li passa pel cap, però també et diré que hi ha molta gent que quan passa una experiència d'aquestes característiques tan difícils té com una necessitat de retornar una part de l'experiència dolorosa, de retornar-la a la societat d'alguna manera, no? Si es produeix un procés de creixement, de transformació, que és un dol que evoluciona finalment en positiu, és molt habitual que la gent et digui jo vull fer alguna cosa, no? I nosaltres tenim una frase, no?, que és que no volem ser només ferida, volem ser llavor, no? I crec que això guia molt aquest plantejament de dir que no sigui tot en va, no? Que no es quedi només en la pèrdua, que hi hagi una cosa de dir primer hem de saber d'aquest tema, hem de preguntar-nos per què hi ha tant de silenci al voltant del suïcidi i hem d'ajudar altres persones que ho pateixen, diguem-ne, no? Totalment. De fet, això que dius ara, no?, omplir aquest buit d'informació i de formació és una de les coses més importants que feu a l'associació. Sí, nosaltres ens movem en 4 eixos, diguem-ne, estratègics de funcionament.
d'una banda, l'acompanyament directe a les persones que acudeixen a la nostra entitat perquè han patit una pèrdua, d'una altra banda, tot el que és el desplegament d'accions informatives i de sensibilització, d'una altra banda, la formació de tot tipus de col·lectius, perquè és un element tan desconegut que el que dèiem abans, mentre estàvem preparant la trobada aquesta, doncs que fins i tot a psiquiatria i a psicologia la menció del suïcidi sempre com una mena d'efecte d'un trastorn mental, quan sabem que no és ben bé així, que és un problema molt més complex, molt més multifactorial, diguem-ne, en la conducta, i per tant és molt desconegut fins i tot pels professionals de la salut. I per últim, un últim eix, que és el militar activament requerint que les polítiques del nostre país despleguin recursos específics per la prevenció i per l'atenció del que tècnicament es diu la postvenció, és a dir, allò que passa després que una persona mor per suïcidi. En aquest últim eix, en quin punt esteu? Quines accions esteu fent ara? Nosaltres ara tenim una associació que ja fa més de 10 anys que funciona, amb una estructura que hem anat consolidant amb molt d'esforç i sacrifici, igual que tu, amb un negoci personal, que ja saps que tots ho hem passat malament per tirar-lo endavant. I en el nostre cas, en aquest moment, el que tenim és tot un protocol d'atenció individual, presencial, però també per altres vies de comunicació, amb persones de Catalunya, amb persones d'arreu del món, d'Hispanoamèrica, etc., amb contactes online si és necessari. Després, grups de treball, d'ajuda mútua, però amb un suport, diguem-ne, més orientat en persones expertes que són també supervivents per pèrdua per suïcidi, però que d'alguna manera ajuden a que el grup camini en una determinada direcció, perquè aquest tipus de dol, el dol per pèrdua de suïcidi, té unes característiques traumàtiques molt importants que el fan una mica més difós que altres processos de dol més habituals. Per tant, tenim tot el programa d'atenció a les persones que tenen una pèrdua per suïcidi, però també estem col·laborant en un projecte pioner que és un estudi evolutiu de com evoluciona el dol amb una persona per suïcidi que no s'havia fet mai a Espanya, diguem-ne, amb un projecte subvencionat per la Caixa, per la Fundació de la Caixa i l'Hospital de Sant Pau, i a més estem desplegant molts projectes de col·laboració amb administracions com la Diputació, alguns ajuntaments, centres educatius. Hem desplegat també un programa a presons d'atenció perquè és un col·lectiu, el col·lectiu d'interns de presó és un col·lectiu de màxim risc, però també de formació dels cossos de seguretat, perquè també són col·lectius que necessiten, diguem-ne, d'una informació molt àmplia sobre aquestes problemàtiques. Per tant, tot i que són petitets, diguem-ne, en nombre, són molt ambiciosos pel que fa als projectes i despleguem moltes iniciatives molt interessants i que creiem que són molt profitoses pel que fa a l'àmbit de la prevenció. No, absolutament. De fet, en totes les coses que vas dient, sembla que hauria de ser gairebé feina de l'administració està fent això, i hi com tot un departament i un exèrcit de funcionaris darrere fent-ho. Sí, hi ha aquesta part de la societat civil que tant es parla a Catalunya i que existeix, però, en fi, està bastant menys valorada del que voldríem, diguem-ne, però, efectivament, hi ha moltes de les feines que nosaltres estem desplegant, que estem demanant a l'administració, d'una banda, que recolzi la nostra iniciativa, que la validi, perquè nosaltres tenim una enorme expertesa en aquest tema, no només som supervivents, ens hem format, hem investigat molt sobre aquest tema, perquè volem prestar un bon servei, estem formant a professionals de la salut perquè validen, diguem-ne, la nostra expertesa en aquest camp, però evidentment hi ha mesos que no saps ben bé ni com pagaràs el lloguer del local, perquè treballem amb diners que són subvencions, que és una donació, que són uns diners d'un contracte menor, d'un ajuntament, i hi ha mesos que la veritat es passa una mica malament i estaria molt bé que la relació amb l'administració fos una mica més estable. I a part, evidentment, hi ha una part d'aquesta feina que l'ha de fer l'administració, que per això paguem els nostres impostos. Sí, totalment.
Segur que va molt lligat al propi tabú i al propi malestar que genera la paraula suïcidi, però una de les coses que em sorprèn més que sigui acció d'una associació d'afectats al final és la formació, no? Has dit que feu formació a cossos de seguretat, feu formació a personal sanitari, és a dir, a persones que conviuen, si no diari, tot sovint amb el suïcidi. Sí, és molt contradictori, però com al voltant de la conducta suïcida i de la mort per suïcidi encara hi ha un estigma i un tabú tan gran, la construcció cultural, fins i tot la construcció científica que hi havia fins fa molt poc, per exemple a Espanya fins pràcticament fa 10 anys, és que no se n'havia de parlar. I sobre aquest silenci s'ha construït tot un llenguatge de desconeixement i d'ignorància, fins i tot amb els professionals que han de treballar cada dia al voltant d'aquesta problemàtica de la mort per persones que han mort per suïcidi i d'un entorn familiar que queda profundament estigmatitzat per les primeres intervencions dels serveis d'emergència, que no són conscients de que aquella persona acaba de perdre un ésser estimat en unes circumstàncies d'una violència i d'una exposició, d'una falta d'intimitat terrible, no? I per tant, doncs, efectivament, hem format a Mossos d'Esquadra, comandaments especialment, estem formant a molts professionals del món de la salut i estem intervenint amb professionals de l'ensenyament, amb altres col·lectius com treballadors i treballadores socials, perquè no hi ha una formació específica que ens faci entendre que el problema del suïcidi és un problema de salut comunitària. Sí, és a dir, molts dels suïcidis són evitables. No es tracta de pensar en què farem el miracle de que aquí no es morirà ningú, O sigui, no pretenc fer aquí com un discurs en plan, no sé com dir-te, religiós, no? No es tracta d'això. Però hi ha una bona part dels suïcidis que sabem que són evitables, perquè les mateixes persones que han fet una temptativa i han sobreviscut t'ho diuen, que fins i tot en el moment de la temptativa estaven pensant és que no és ben bé això, jo no em vull morir, jo el que no vull és viure d'aquesta manera o amb aquest patiment, no? I per tant, hi ha un nombre molt important de les gairebé més de 4.000 morts que es produeixen a l'estat espanyol cada any per suïcidi que les podríem evitar, no? I no les estem evitant correctament perquè la xarxa d'agents de prevenció no té prous coneixements i, per tant, la formació és fonamental. Sí, absolutament. Carles, què comprèn el terme supervivent del suïcidi? Bueno, és un terme que últimament, com s'ha estès tant, fins i tot en castellà s'està parlant de dos termes intentant diferenciar aquell que ha sobreviscut a una temptativa i aquell que ha patit una pèrdua per suïcidi i que, per tant, sobreviu a la persona que ha perdut, no? Jo, personalment, crec que el nom encabeix totes aquestes circumstàncies i que en anglès, a més, que és d'on ve adoptada aquesta expressió, que és survivor, doncs s'utilitza per totes les persones que han patit algun tipus d'experiència molt traumàtica. És d'aquí d'on parteixen els primers grups d'ajuda mútua, tota aquesta reflexió que venia després de la guerra del Vietnam, dels soldats que tornaven profundament traumatitzats per una guerra que no entenien, que havien tingut conseqüències gravíssimes de caràcter emocional, que es va construir tota aquesta cultura del survivor, del supervivent, i per tant, per mi, engloba a totes les persones que han patit una experiència molt traumàtica. I la pèrdua per suïcidi està en el nivell d'impacte traumàtic més elevat que existeix. Es compara amb l'experiència en un camp de concentració, amb un conflicte bèl·lic, diguem-ne. Per tant, estem parlant d'un grau de violència psicològica i emocional màxim. Per tant, qui seria com el perfil de la persona que pot venir a l'associació? Nosaltres estem atenent a persones de tots els perfils socials i d'edats que van compreses entre els adolescents i les persones de
la famosa tercera edat, diguem-ne, o sigui, de 70, de 80 anys, etc. En aquest perfil tan ampli d'atenció, és veritat que hi ha un perfil molt habitual de dona, perquè sou molt més capaces de demanar ajuda, de reconèixer que teniu una dificultat emocional i d'encarar-la d'una forma des de l'afrontament valent, de dir necessito ajuda, cosa que als homes ens costa molt més, diguem-ne, per regla general, d'acord? I compreses, diguem-ne, entre els 30 anys i 50 anys seria potser el col·lectiu femení més nombrós. Però insisteixo que estem atenent a nois i noies, tenim un grup d'adolescents i tenim grups, diguem-ne, de tot tipus i fins i tot un grup d'adult tardà que són persones que, com el tabú i l'estigma que ha acompanyat tant de temps el suïcidi, els havia condemnat a no poder compartir el seu dol i la seva pèrdua quan es va produir i que, per tant, quan coneixen l'entitat, igual al cap de 10 anys de la pèrdua, al cap de 12, és un dol diferent, però és un dol que ha quedat a vegades molt encapsulat, que no s'ha pogut treballar i que a vegades és tan dolorós com si acabessis de perdre algú, diguem-ne, no? Sí, i tant. Per tant, si algú ens està escoltant i li sembla que podria encaixar, que li podria interessar, com ho han de fer per... Mira, nosaltres tenim diversos mitjans de contacte, però fonamentalment, si feu una recerca a internet, DESAS està posicionada en el primer lloc de recerca, DESAS, Associació de Supervivents, o en castellà, i és la primera aparició en la recerca. A la nostra plana web hi ha l'adreça d'informació i, per tant, es pot enviar un correu electrònic i els diversos telèfons de contacte i també la nostra adreça a Barcelona, on tenim des de fa molt poquet temps un local d'atenció a les persones que volen venir a conèixer-nos presencialment. És millor demanar cita prèvia per això, perquè com som la major part de les persones són voluntàries, no tenim un horari d'atenció de matí i tarda. Bàsicament estem, diguem-ne, quan sabem que ha de venir algú o hi ha algun grup que ha de funcionar. I si tu haguessis com de donar-li un missatge a aquesta persona que no té clar, que poder estar, ha patit això fa poc i no té clar si és el moment, si no, si venir, no, què li diries com per acabar-li de... Primer que efectivament la nostra ment ens parla i l'hem d'acceptar. Hi ha persones que no es veuen en cor d'iniciar un procés de treball sobre el seu dol i que és comprensible que a vegades estiguis tan superada pel dolor que no et vegis en cor ni tan sols de demanar ajuda. Però sabem que el dol per suïcidi és un dol que té unes característiques d'una certa perillositat. És un dol que té un element traumàtic molt poderós que ens pot fer emmalaltir si no l'enfrontem clarament i si no ens veiem en cor de fer-ho amb la nostra xarxa de persones de més confiança, nosaltres podem ajudar a que aquest camí tan difícil que es fa a cegues, que es fa molta por de què vindrà, de si la meva família està maleïda, em tornarà a passar, o sigui, hi ha un seguit d'elements, diguem-ne, de desconeixença tan bèsties que nosaltres podem acompanyar i podem ajudar a treure una mica tot aquest estigma i també a trobar-se amb persones que hem patit aquesta mateixa experiència i que afortunadament l'hem pogut afrontar en positiu i que ara, tot i que no oblidem a la persona que vam perdre, estem en condicions de parlar amb ella sense que el dolor ens matxaqui, diguem-ne, no? I que, per tant, hem fet tot un treball i que aquest treball que hem fet nosaltres el pot fer tothom. Si es deixa ajudar, si confia, el pot fer tothom, diguem-ne, amb nosaltres, o sols o amb la seva família, O sigui, nosaltres no som un recurs únic, no? Però si creuen que necessiten ajuda, doncs ens poden trucar. Perfecte. Moltíssimes gràcies per explicar-nos això avui aquí. Moltíssimes gràcies per tenir i tirar endavant una associació d'aquesta magnitud amb tantes potes i ajudant de tantes maneres diferents. Ha sigut un plaer poder parlar avui amb tu. Moltes gràcies per convidar-me. I moltes gràcies a tots vosaltres per escoltar-nos. Ens veiem el proper.